Cada dia, les botigues de Solsona obren i no saben el que es trobaran. Bé, doncs avui es trobaran amb mi i amb les meves entrevistes. Bé, hola a tots i a totes, estem aquí amb la Judit, la que porta la vinícola. Aquesta botiga va ser escollida pels congelats i ara li començarem a fer les preguntes. Com estàs? Molt bé. Doncs comencem. Quants anys fa que la botiga està oberta? Mira, que la tenen els meus pares de l'any 1964, però antigament la tenia d'altra gent, poder 2 o 3 famílies més, que la van anar deixant. I llavors fins que al 64 la van agafar els meus pares. Quantes generacions han passat per la botiga? A partir del 64 sols nosaltres, els meus pares i jo. Quins productes vens a la botiga? Venem molts vins a granel, d'aquests com moscatell, aperitiu, vi de missa, tots aquests que en diuen vins generosos, i llavors vi negre, vins de bota i embotellats. Quants tipus de vins diferents veneu a la botiga? Diferents, 3 o 4 DOs, perquè diferents marques n'hi ha moltes, però DOs poder tenim més properes la del Pla del Bages, la Penedès, Priorats, Riojes i algun Montsant, 4 o 5 varietats, tampoc en tenim moltes de varietats, 12, 4 o 5. Veneu més vi de missa o moscatell? Si fa o no fa, moscatell se'n ven molt, però vi de missa també, sí, perquè poder no el troben tan dolç, és més finet, sí. Jo poder diria que el moscatell és el que venem més. Tot el vi que veneu és a granel? No. N'hi ha una part a granel, que és un vi jove, i la resta són embotellats. Les botes de fusta que teniu aquí a la botiga, cada quan les canvieu? Aquestes gairebé són centenàries de botes. No les hem canviat mai. Sempre hem procurat de mantenir-les, que costa bastant de mantenir una bota, però aquestes, jo tota la vida les he vist aquí. Són velles. Quin és el vi més vengut de la botiga? Ara no t'ho sabria dir. El vi més vengut, poder ara, en aquests moments, com que està tan de moda l'aperitiu, venem molt aperitiu. Poder abans veníem més moscatell, clar, depèn de les èpoques. Quina és l'època de l'any que veneu més? A l'estiu venem. Per Nadal també es ven molt, per Carnaval, i aquestes 3 èpoques, i per Pasqua, aquestes 4 èpoques venem bastant. I llavors hi ha l'hivern, que també és més fluixet, que clar, la gent no surt tant al carrer, és diferent. Però aquestes per l'estiu, Nadal, Carnaval i Pasqua es ven. D'on ve el nom de vi de missa? Jo crec que ve com que és el vi que gasten els capellans per fer... que fan servir els capellans per dir la missa, i jo crec que és per això que li han ficat vi de missa. Exactament no sé per què van triar aquest vi, però sí, jo crec que es diu vi de missa perquè el fan servir ells. Algun dels vins que veneu és de quilòmetre zero? Sí, tenim un noi que ha engegat un projecte, el Jordi, i que ens porti el seu vi, que està plantat, té la vinya plantada aquí a Solsona, sobretot té garnatxa negra i cabernet, i sí, és... Sí, mira, és aquest vi, el Pistonut, mira. Aquest vi és autèntic d'aquí a Solsona, sí. Ha plantat les vinyes, que ara està fent un projecte al Miracle, ficarà un celler i allà guardarà tot el vi. I aquest és ben bé quilòmetre zero. Qui continuarà el negoci? Probablement jo. D'acord. Ara farem la pregunta de l'espectador, penjo una història a l'Instagram de Vila_Produccions i demano què li preguntarien a la botiga que toqués. En aquest cas era la teva i la pregunta és la següent. Sou de beure vi a casa?
Sí, sí, jo gairebé em bec cada dia una mica, no molt, però una mica per dinar sí, perquè per mi se'm posa més bé si menjo tall o alguna cosa guisada, a mi se'm posa millor. També tinc la pressió baixa i se'm posa bé. Si haguessis de descriure la teva botiga amb una sola paraula, quina seria? Bueno, una botiga d'història. Quina botiga t'agradaria que entrevistéssim el pròxim dia i per què? Bueno, jo m'agradaria que entrevistessis algú d'aquí al carrer Castell, perquè, o al Castell, al bar, no sé si entrevistes bars, no? O a Cal Massana. Perquè aquestes botigues gairebé totes es van obrir el mateix any, el 1964, és curiós. No sé per què, aquell any es van obrir moltes botigues aquí al carrer Castell. Sí, doncs a Cal Massana, no sé si ho has... No l'hem entrevistat. Doncs a Cal Massana és una botiga que va obrir el mateix any que nosaltres. D'acord. Doncs moltes gràcies, Judit, per aquesta estona que hem passat aquí fent l'entrevista. Molt bé, gràcies a tu per venir. I ens veiem la setmana que ve amb la pròxima entrevista.